Si us heu quedat sense feina a causa d'un acomiadament... Estic a l'atur i vull saber si puc cobrar una prestació. He comprat un pis i no sé quins tràmits he de fer. O m'acabo de jubilar i voldria cobrar la pensió. Són 3 exemples dels dubtes que qualsevol ciutadà pot tenir a l'hora de fer els tràmits amb l'administració pública. Saber per on començar, on anar, la documentació que cal presentar i els terminis serà ara més fàcil amb la nova oficina virtual de tràmits que ha presentat el president de la Generalitat, José Montilla. El nou lloc web inclou més de 1.000 tràmits per a ciutadans i empreses. L'oficina virtual compta amb un cercador intuïtiu i tutorials per trobar la informació necessària per a cada moment, com els terminis de les preinscripcions escolars, impostos, llicències i tot el llistat d'ajudes i subvencions públiques. Segons el president Montilla, aquesta oficina virtual iguala als ciutadans. Insisteixo que el més rellevant és que facilitar tota la informació de tots els tràmits de la Generalitat podríem dir que iguala en drets a tots els ciutadans. La nostra màxima és, en aquest cas, com en tants altres, tot més accessible per a tothom, que crec que és el que és necessari. Una altra aplicació útil és la carpeta personal de tràmits. Cada usuari, amb el DNI electrònic o el certificat IDCAT, pot tenir un historial de les consultes fetes o, per exemple, tenir en línia la història clínica personal i documents mèdics. Si volem fer-nos autònoms o crear una cooperativa, també tenim tota la informació necessària a l'oficina virtual, que farà estalviar temps i paperassa als empresaris amb tota la informació i les tramitacions a través d'internet.